deixar fora de joc. Després de l'un, juga l'altre. Donar el joc per escampat. El bon jugador ha de saber perdre. El bon jugador juga tots jocs. Els jugadors de pilota, en el carrer, en el joc, tothom és igual. En el bar, no, qui juga no dorm. Entrar en joc. Entre sastres, corre el joc. En cotxe titan. Vam passar per totes les cases de tot el planeta. Només en quedava una, la casa encantada. De cop i volta, les àvies com les cases fantasmes, una espirada de 400 mil, entren pitant, xiu, xiu. Finalment, van trobar el dolent, el fantasma lladre. Les àvies jugant, l'espirada de pitant. També tenien una paella per estabornir, Toma paella. Van estabornir-lo. Corre a agafar les gemines i a casa. Finalment, tornaren a casa i estaven molt contents. Molt bé, un fort aplaudiment! Hi havia milers de jocs. La oca, el parxís, els escacs, la petanca, el tennis de taula... Però un dia tot va canviar. En lloc de la oca era l'ànec. I no era el parxís, es deia parxós. Els escacs es tractaven de matar la reina. També hi havia el tennis de cadira. Tot aquest embolic l'havia fet el mag del dominó. Van anar a la seva torre. El mag del dominó els hi va dir: si voleu desfer aquest embolic, m'heu de guanyar el dominó. Van jugar i jugar fins que van guanyar. Ara ens queda tornar a casa, va dir en Biel. Hem de fer el mateix que hem fet per entrar a aquest lloc, va dir la dana. Vam jugar i jugar al pedra, paper i tisora fins que els dos van treure tisora i van poder tornar. Un escac mat i aquest conte s'ha acabat. Molt bé, un fort... Jo i el món. Tot va començar el primer dia de P3 del 2011. El meu millor amic, Xavi, i jo ens vam conèixer. Des d'aquell dia vam començar a jugar sense parar. Però un dia, quan estàvem jugant al pati, va aparèixer un extraterrestre conegut com a alienígena del planeta Mart. Parlava molt raro, aquell alienígena. Ell ens va dir: hola, nens, he vingut per avisar-vos d'un perill. Els nens es van dir: de quin perill parles? Us parlo del perill de la Terra. El perill de la Terra? Sí, el perill de la Terra. De cop i volta, l'alienígena va canviar la veu i va parlar com els nens. El perill de la Terra és que no es pot jugar, es destrossaria la Terra. Pau viatja. Una vegada hi havia un pau que va abandonar el seu camp de batalla perquè el seu rei manava molt i va decidir anar a una altra banda. Primer de tot, va haver de construir-se una barca per sortir d'aquella illa i anar-se'n a una altra illa. La primera parada va ser a l'illa del Parxís, però allà no el van rebre gaire bé i se'n va anar a una altra illa. Però camí cap allà, la barca se li va enfonsar. Sort que portava una bomba d'oxigen que aniria a ser d'on la va treure i va seguir nedant fins a la illa, saltant paracaïdes. Allò era un lloc bastant perillós, perquè cada dos per tres algú es tirava amb paracaïdes. Va decidir no quedar-se. Al final es va quedar sol per pensar què podia fer, si seguir buscant una illa o tornar per on, o tornar. Però se li va acudir una idea millor. Podria buscar una illa solitària on pogués viure sense problemes. Va tornar a submergir-se sota l'aigua i va arribar a una illa. Però va veure que aquella illa era la illa de les dades. Quan vam aprendre
estàvem al pati del col·le jugant i vam decidir inventar-nos un joc pensant en que els agradaria a tots els nens de la classe. Aquell joc però va triomfar molt i vam fer un altre. Va funcionar, tota la classe jugava. Ens vam sentir com herois compartint aquell joc perquè era com repartir la felicitat. Cada cop el joc era més famós i jugava més gent. Era com un somni compartit entre nosaltres dos. Havíem inventat una cosa que era famosa, però no era famosa perquè surti a la tele ni per res d'això. Era famosa per creativitat, imaginació i esforç. Uns anys després, el joc era mundial i fins La meva mare diu que sóc una mica antipàtica i antisociable. Jo no ho penso, però... Bueno, ja hem acabat de fer-vos la introducció del que són els meus pares i de què sóc. Ah, és veritat, jo em dic Estelar i aquestes dues persones, aquests dos personatges que us he parlat abans són l'Anna, la meva mare, i en Josep, el meu pare. Jo, en veritat, no vaig néixer el 1960, sinó el 2001. En veritat, segurament estareu dient quina sort que tinc de tenir uns pares de tan enrotllats i bla, bla, bla. En veritat, sí que tinc sort. Però els meus pares no em regalen jocs que estan de moda, sinó jocs molt antics, que directament no estan ni al museu de lo antic que és. Avui he decidit jugar una estona a un joc d'aquells que té un nom massa estrany. Es diu Fongoliandista, crec que va sobre animals. Acabo d'obrir la caixa i tot està en gruix. He decidit d'anar al Google Traductor i m'hi traduir. En aquell mateix moment vaig veure que passava... Cosa perquè si comences a jugar no pots